Molt bones, benvinguts al Suc de Pinya, programa de Canal Marrec. Avui tenim dos dels components dels músics de Marrecs de Sal. La Rosa Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. I la Cecília, bona tarda. Bones. Bueno, gralles, tibals, músics de les colles castelleres, sempre s'han sentit una miqueta apartats, per dir-ho d'alguna manera, de les colles. Bueno, vosaltres què en penseu d'això? Home, apartats, apartants, no. Bueno, els grallers de totes les colles castelleres són necessaris perquè el castell pugi amunt. En el cas de Marrecs, hi ha hagut una temporada, anys enrere, que es deia que se sentien una mica apartats, però des que hi som nosaltres, que fa un any que hi som nosaltres dues, doncs hem vist tot el contrari. Que ens sentim integrades dintre de la colla. Ens sentim molt integrades. Sí. I com a colla de músics i colla, és que estem, formem part. Esteu dintre, sí, que això que diuen de, bueno, de que sempre se senten una miqueta apartats. Sí que és veritat que assagem a horaris diferents. Els divendres, per exemple, assagem aquí a la Coma Cross, però o sigui, s'ha treballat molt perquè tots els components que formem el grup de músics de la colla formem, o sigui, ens sentim com a castellers, ¿vale? Com a membres de la colla, perquè realment si no te sents així hi ha un buit aquí al mig que s'ha d'arreglar. Llavors, una cosa va amb l'altra, van agafats de les mans. Sí, el fet de fer, per entendre'ns, assajos diferents en locals diferents i altres activitats, com feu cercaviles i feu... O sigui, no us fa difícil la integració dintre de la colla, no? No, ni molt menys. No. I fins i tot aquesta temporada que hem començat, una de les coses que ens hem, bueno, hem posat com un objectiu, sí, de grup, de dir els divendres, quan acabem el nostre assaig, baixarem, com fèiem l'any passat, baixar aquí al local, estar amb la resta de la colla, si cal, alguns membres s'enfeixaran, posant les mans a les proves que es tinguin que fer, i és una manera també de sopar amb tota la resta de la colla, i és una manera també de que, bueno, que els músics puguin arribar a estar aquí amb el resta de grup. No, en cap moment, al contrari, ens hem sentit molt membres. Sí, i com més sovint fem tota aquesta gestió de baixar després de l'assaig, sopar amb tothom, més fàcil és després que castellers que estan a la pinya, que estan a l'estructura, ens coneguin, nosaltres coneguem a la gent, i també és molt més fàcil que aquest buit que comentava la Ceci entre castells i gralles no hi sigui. No sé, aquest any que... Bueno, almenys aquest any que jo hi he estat, no ho he notat gens, això, és pam, pa. És, bueno, si les persones que ens han pogut seguir per streaming s'han vist a diverses diades, per exemple, acabar la diada dels castellers i anar a agrair-vos als músics. Això ens apassiona. Sí. Ens posa superfeliços. Està molt bé. Potser perquè, bueno, s'ha comentat que hi ha colles de... diguem, de grallers, d'altres colles, que això els hi ha sobtat, no? Vull dir, és aquesta on venim a buscar la diferència que hi ha d'altres colles amb els seus músics. Clar. Sí, sí. I després haver-hi un punt aquest any, a principi de temporada, que vam dir, quin dia assagem? Deixem el divendres, busquem altres dies? No, no, el divendres ha de ser sagrat, per tenir aquesta oportunitat després de fer colla amb tota la resta de gent. És molt important, també. És molt important. Bueno, anem per castells. Músics i castells, gralles, tabals i castells, va tot unit, ja ens ho hem dit. Però de quina manera viviu els músics aquests castells límits, com per exemple l'any passat va haver-hi dos pilars de sis carregats, va haver-hi el primer set de vuit de Marrecs a Sant Jaume i el 3 de 9 en Forra de Plaça del Vi. Com es viu això, aquesta intensitat? Els castellers ja sabem com ho passem, però... I les gralles? I els tabals que estan mirant? Com es viu això? Doncs, com tu dius, de la mateixa manera, molt intensament, perquè realment quan es fa l'estructura, quan està ensemblant el castell, si tu saps que aquell castell és límit, tu saps que aquí hi ha un esforç de màxims, una il·lusió, unes llàgrimes, que saps que si allò s'acaba fent l'aleta, s'acaba descarregant,
tothom hi plorarem. Tu, aquella energia que transmet el castell, et passa pel terra i t'arriba a tu i tu, les mans et tremolen, la panxa et fa mal i no pots apartar la vista. És aquest el nostre hàndicap. Arribes en un punt que la concreció del toc és més exacte encara. Exacte. I fins i tot l'afinació entre nosaltres, ens escoltem molt més i afinem molt més. Vull dir, és que és... Dius, vale, aquí hi hem de ser tots. Hi hem de ser tots. I d'aquesta manera és allò... Uah! La bombolla ha de ser general de tota la colla. Això està molt bé. Molt està bé. Molt més, bé, vull dir. Jo, per exemple, que visc els castells des de dintre, sí que és veritat que sempre s'ha dit, els músics sou... la vista dels castells que estem dintre, no? Bueno, en fi, després, a més, com hem parlat, també, com hem comentat, també feu altres activitats. Aquest any, si no me'n tinc mal entès, es tornaran a fer matines. Bueno, és un projecte. Tenim moltes... Sí, sí, sí. Aquest any hem arrencat super, super fort. Sí, tenim moltes ganes. Sí. Ja veurem què passarà. Ja veurem, però, sí. Bueno. Però sí que és veritat que ens agradaria molt, si no són ben bé matines, seran una cosa per l'estil, s'ha d'acabar de lligar tot molt, però sí, fins i tot el ball de gralles, que volíem fer, el concert de gralles. Tenim plantejat. Volíem fer de taloneros, vull dir que... Claro. Hombre, sí, sí, això implica un esforç important de tot el grup. Sí, a més també tenim que bueno, estem creant... Pensa que en els assajos pues, tenim dintre del que és el grup de músics, doncs uns s'encarreguen d'organitzar els assajos, quins repertoris tocaran aquell dia, altres amb els actes socials i tot això. Després ens acostumem que quan hem de decidir alguna cosa pues, dediquem dintre de l'assaig una estoneta pues, a parlar-ne. Nois, mira, què us penseu d'això? O si el nostre en Joan... ens reuneix un momentet, no, és guita, doncs hem parlat d'això altre, què n'opineu? Vull dir que va sortir aquest tema del concert, del concert de gralles, de les matinades, i bueno, fins i tot de cercaviles, que és una cosa que també volem tornar a engegar molt, no? De dir, implicar que la colla, que la resta de membres ens acompanyin com fem. Sí, ens segueixi, perquè això ens fa superfeliços. D'entre totes aquestes activitats... també hi ha una que, si no m'equivoco, és nova aquest any, que és Escola de Gralles, pot ser? Sí. Que la comenceu o l'heu començat ja, no sé. Hem començat ja els divendres de 8 a 9. Hem obert aquesta estona perquè tothom que vulgui aprendre a tocar la gralla tingui aquesta estona per saber com és l'instrument, com es bufa, alguna petita cançó per poder... Mira... Iniciar-se. Iniciar-se, sí. Igual també del timbal. Sí, el timbal també, els dilluns, a 7:45, també fem una estona de percussió. Però per venir a aquestes classes s'ha de tenir algun tipus de nivell o una edat? O... No. S'ha de tenir ganes. Ganes. Ganes, sí. Ganes de participar d'una manera diferent a dintre de la colla, perquè hi ha gent que a vegades, pues, guita, doncs, no puc perquè tinc això, o no puc perquè tinc l'altre, però és una manera de que puguis també tenir... Bueno, formar part de la colla. Del gruix dels músics. Sí, sí, sí. Una anècdota que jo recordo la temporada passada, que va estar molt bé, hem rigut i ho hem comentat, ha sigut el tema de concurs. Sí. Concurs, igual que Sant Jaume, les gralles anàveu amb les vostres faixes, anàveu amb les vostres espardenyes... Però amb el hàndicap que concurs, què va passar? Us feia petit a la plaça, passàveu de llarg? Sí, que també que tenia. Jo, no? Bé, mira, bueno, jo va ser la meva, jo parlo personalment, va ser la meva mega diada, bueno, amb uns nervis, bueno, penso que sortia fum dels dits. Jo deia, no em toqueu que en rampo, perquè estava super il·lusionada tocant aquella plaça, amb aquells castells, amb aquell, bueno, l'entorn és que era magnífic, i amb la nostra colla, que ens estimem tant, doncs, era brutal. I jo anava davant amb la resta de dos components més i quan entres en aquella plaça que hi ha tropecientes mil persones que dius, socorro, i on me tinc que posar jo? I vam veure una armilla, vam dir, seguim aquesta armilla, anava dintre, i no ens va, no, o no ens ho va dir, o nosaltres en aquell moment, com que estàvem tan eufòrics, vam seguir.
endavant. Vam atravessar tota la plaça sencera, o sigui, de punta a punta així, vam atravessar, i jo quan vaig veure la colla castellera Segals d'Osona vaig pensar, ens hem passat. D'allà. Segals estava a l'altra punta de la plaça. Just a l'altra punta. Llavors vam dir, bueno, mirem, l'entrada ha sigut triomfal, igual que la sortida, que també va ser, perquè vam fer una diada brutal. Però la nostra entrada va ser, bueno, jo encara, com veig el vídeo, encara ric, perquè anàvem tan flamencos, i a més ens feien espais, que ens feien el passadís. Sí. Home, és que més passadís. A més això. Veien decidits i van dir, va, tirem Som Marrecs, aquest any, ho porta, venen forts. Sí, clar. I, un altre forç, ja. I a plaça, què tal? A concurs, sobretot, què tal? Perquè vam tenir concurs, va ser genial, i després parlarem de com va ser plaça del Vi, però concurs, nervis, il·lusió... Jo me'n recordo molt de la torre, molt, perquè just en aquell moment va... Ja sabeu que també entràvem en concurs els grups de grallers. Exacte, sí. Just al moment de la torre vaig veure la presidenta del jurat, que s'acostava allà al costat nostre. Però clar, la coneixia jo i ningú més la coneixia. Jo dic, merda. Dic, bueno, doncs, posem-s'hi. I la Ceci, en tota la seva petxorra, va donar l'entrada. Va ser una torre estupenda. I després, quan se va acabar la torre, li vaig dir, ei, sabíeu que el jurat estava just al costat? Va ser allò, uah. Vull dir que, a més, va ser molt memorable aquella torre. Des del punt de vista de músics. De músics. Avui parlem de músics. I castellers també, vull dir, és que... Bueno, que ahir va ser la millor diada que ha pogut fer Marrecs a concurs, però parlàvem del tema de músics, perquè moltes vegades és el que parlem. Els músics quedeu eclipsats per les proves que es fan. Sí. Vale. Jo volia preguntar, per sortir a plaça a tocar amb els músics, teniu algun... S'ha de tenir algun nivell? S'ha de tenir... No sé... Bueno, nivell no, no demanem un nivell. Bàsicament no es pot parlar de... Has de tenir aquest nivell, un cinquè d'harmonia, un cinquè... No, a veure, no, nivell no. Però sí que, com a mínim, si ha de sortir a plaça a tocar, hi ha el toc d'entrada, hi ha el pilar caminat, en el cas que es fa... O sigui, els tocs que són específics de les estructures, els castells, sí que s'han de saber. Vale? Aquest, és aquest, el diríem el nivell, però bàsicament no és nivell, sinó que és... També el músic... Si no el sap, no es sentirà còmode, val? Perquè en aquell moment hi ha nervis, el que marca està molt atent, no pot estar per ell. Aleshores, la persona que comença, començarà amb unes cançonetes de cercavila, que és la manera de, ja formes part dels músics, ens pots acompanyar a la cercavila, i si encara no es coneix el toc, doncs se li pot permetre fins i tot posar-se la pinya. I al final de l'actuació, sí que pot tornar a fer la, bueno, els concerts, sí, aquestes petites que ens trobem... Tot, o sigui, la xerinola que fa. La xerinola que fa, sí, exacte. Final de festa. I quan ja estigui còmode, ja senti còmode amb el toc i ja aquella persona que l'ha pres el pugui tocar, endavant. És que, bueno, llavors és quan és... Hi ha una cosa dels grallers, dels músics, però bàsicament són els grallers, que hem escoltat a vegades de... Qui dirigeix aquest castell? Vale? Normalment estem acostumats a veure el cap de colla, que és el que dirigeix el castell, o algú de la tècnica. Però clar, quan parlem dels músics i diem qui dirigeix aquest castell, a què ens referim? Ens referim a que hi ha d'haver una persona que sigui l'encarregada de dir, vale, comencem, veiem terços col·locats en un castell de set, va, comencem. Tothom està pendent d'aquella persona. Pam! I comencem a tocar tots junts. Al moment de l'aleta passa exactament el mateix. Ei, atents, tothom! Pam! Això és amb petits gestos que fa una persona concreta que nosaltres ja hem decidit abans qui serà. Perquè no sempre és la mateixa persona. Sempre nosaltres repartim aquesta tasca en tres persones. Amb en Xevi, la Ceci i en Joan. I ells tres s'organitzen el castell que marcaran cada vegada. Això vam començar, no penso que vam començar l'any passat, que vam començar a fer-ho així, perquè realment la persona que nosaltres no diríem dirigir, diríem marca. La persona que marca el castell pateix, és un pateix entre cometes, perquè no és un patir greu,
una atenció afegida, vale? Sí. Perquè si tu t'equivoques a l'entrada, s'equivoquen tots. Vull dir, tot, encara que s'ho sàpiguen, però tu saps que ells te seguiran. Sí. Val? I aleshores, aquest pes li caigui sempre a la mateixa persona, no et deixa disfrutar els castells com la resta. Llavors, va sorgir la idea, ens vam llançar de dir estupendo, és que em sembla perfecte, ens vam atrevir a fer-ho així, i realment les diades són com les disfrutes molt, perquè tu saps que tu toques un castell, tu marques un castell, i la resta els disfrutes. I això, que, doncs, que no li recaigui sempre a una persona, nosaltres ens ho repartim una miqueta. Va, doncs jo faig la torre, va, doncs tu... I mira... Home, en actuacions límit, com la del concurs, això va ser clau, aquest fet. Tres castells, tres persones. I fins i tot els posem en un lloc determinat perquè tothom els pugui... Sí. Estiguin a la vista de la vista de ara, com que som un grup bastant consolidat i com fem actuacions que hi som tots, hem de fer fins i tot fileres, perquè no hi ha, tots amb una... Com si fos una orquestra. Bueno, sí, col·locats en dues fileres, llavors posem el músic que marca, el posem en un costat i així tothom una mica més avançadet perquè així tothom el pugui veure. I aquesta persona que marca és diferent a cada castell. Per volum de Grallers i de Tibalers, plaça del Vi. Sí. Què va passar a plaça del Vi? Que hi havia molta gent. Molt. Com va algamar les ratlles? Bueno, va ser tot un... Jo, bueno, jo va ser la meva primera plaça del Vi, tocant la gralla. Evidentment, jo la vaig posar a la gralla aquí dalt, vaig dir, només puc passar així, no la podia posar. Era, bueno, però quan trobes que la gent et va apartant, és com una sensació, no sé, te sents com allò que o sigui, parta les aigues, no? És una sensació estupenda, vale? I es va viure jo molt emocionada, molt emocionada. Realment, jo em penso que la vivim com els castellers, perquè quan la prova surt bé, quan el castell surt bé, Rosa, nosaltres ens emocionem. Quan un castell no és possible, no s'acaba fent i no s'acaba... Nosaltres també ens ho portem aquella... Sí. Perquè el 3 de 9 el dirigia, el portava, qui el portava? En aquest cas... En Xevi, en Joan, fins i tot va arribar un punt que van dir porta'l tu, perquè no sabíem. És que era com allò... Les tres proves, va ser allò embarcada. No, a més, ja ens van dir, tu portaràs sort, tu no sé, era com... te'n recordes? Ja tiràvem, faltava posar espelmes, bueno, resar-li la verge, és que era com una sensació de dir, a veure qui porta sort. I, bueno, finalment, en Joan va necessitar marxar un moment, va dir, jo em tinc que anar a fer un vol, en Xevi també va marxar, i jo estava allà sola, el castell havia de començar, ja no apareixia ningú, i deien, bueno, doncs el tires tu, el tires, el marques tu. Bueno, finalment van aparèixer i, bueno, el tenim pendent, volem tocar... Home, el volem tocar, vam fer tres tocs a sisens. Apretarem a tècnica, a veure quan ens adoren. A més, a la plaça del Vià vam estrenar el toc de sisens. Vull dir, som la... Penso que de les poques colles que marquen tocs de quins i tocs de sisens en el 3 de 9. Diferent. Són diferents. O sigui, amb els castells de 8 fem el toc de quins, perquè així, d'aquesta manera, la pinya ja sap que els quins estan col·locats, i en el cas del 3 de 9 és el toc de sisens, que així la pinya també ja sent, dic, ei, que estem allà amb els sisens col·locats, queda el pom de dalt i prou. Molt. Vull dir, això crec que és important. Això és molt important. Bueno, doncs tenim que hi ha novetats com l'Escola de Gralles, tornem a recuperar matines, farem concert, a veure si acaben de collar, apretarem també el president, en Sebastià Morató, a veure si amb ajuda podem celebrar-ho. Bueno, per la meva part és tot. Agrair-vos que hagueu vingut aquí al programa Suc de Pinyes de Canal Marrec. Això és casa vostra. Jo, per la meva part, simplement agrair als components de Canal Marrec que estan darrere les càmeres, en Bigotis, en Rusto, en Pau Galla, en Lluc, en Raül, és nou, per això encara no he acabat d'entrar. A més, agrair també els nostres patrocinadors, que són CUP Telecomunicacions i Ginser, que són els que ens ajuden tant als streamings com amb el material tecnològic per poder fer els streamings. Ens ho podeu seguir a Facebook, ens ho podeu seguir a Twitter, @canalmarrecs, i ens ho podeu seguir també a Instagram. Agrair també les col·laboracions de Xerigots,
que és una altra empresa de la que col·labora amb nosaltres, amb els formatges, els vins, components de xerraires, Construcció Els Congost i JR Disseny, gràfics JR Disseny. Per la nostra part, això és tot. Moltes gràcies. Fins la propera. Thank you.